Per saber quina és la data de creació o del contingut d'una pàgina web, el que hem de fer és buscar a dintre. N'hi ha que són realment evidents. Per exemple, en aquest cas, jo entraria en aquest mitjà de comunicació, que és El ocaso de José Ramón, del mitjà Voz Populi i amb aquest periodista. D'acord? Llavors, la forma de citació seria Arad i la data més el títol. Com podem veure aquí, la data de publicació està aquí baix. I com que és un diari i la data en què està fet és important, li posarem tota. Un altre exemple podria ser d'un altre diari, per exemple, en aquest cas El Mundo. Aquí també veiem la data d'actualització, que és el de creació, que és el 6 d'abril de 2020, sobre els EGM i el tema de l'audiència de la cadena SER. Com ho fem? Doncs, en aquest cas, la data també és important i com que no està signat per cap persona individual, sinó que és el mitjà de comunicació, posem El Mundo, la data i el títol. En aquest cas, aquí no cal indicar-hi un altre cop El Mundo perquè és el mateix autor. Això es fa quan la pàgina té clarament identificada la data de creació i que, a més, és important pel contingut. Què passa quan no és tan evident? Podem buscar la data pel copyright o també la podem buscar dins la pròpia web. Per exemple, en aquesta web d'aquí veiem que aquest és el títol general de la web i aquest és el recurs en si. Si jo vaig baixant, no veig enlloc on té la data fins que arribo al final de tot i aquí veig Scotland Info, que és l'entitat que ha creat aquesta pàgina web i de quin any té el copyright, que és el 2019. Per tant, la forma de citació serà Scotland Info l'any 2019. Aquí no cal concretar la data perquè és una cosa general. Un altre exemple podria ser la pàgina web de vacunació de la Covid-19 del Gobierno d'Espanya. En aquest cas, veiem clarament que l'estratègia de vacunació és amb informació del 2021, que a més, si jo baixo més avall em va donant diverses informacions, entre les quals que s'ha actualitzat el dia 10 de juny del 2021. Encara que no surti el copyright, encara que no tinguem clar, com que el contingut de la informació sabem que està actualitzat en aquesta dada, podem dir que la informació és de l'any 2021. Com citarem aquesta pàgina web? Doncs posant Gobierno d'Espanya, l'any 2021 i tota la informació, amb la data de recuperació en concret perquè aquesta informació s'actualitza. Per últim, també podem utilitzar una pàgina web que no veiguem per enlloc quin any és o la data de creació del contingut. Per exemple, en aquest cas, si jo busqués informació sobre salut, del tema del part, veuria doncs, que aquí existeix aquesta pàgina web que explica com girar una posició d'anatges i que no hi ha l'any per enlloc. Jo, encara que investigui per tota la web, no veig per enlloc quan es va crear aquesta pàgina web. Per tant, com es fa? Indicarem l'autor i posarem SD, que vol dir sense data, com a referència de la data de creació del contingut i el títol de la pàgina web amb la data de recuperació.